Adquirida a finals d'any per l'Ajuntament de Tortosa, l'antiga fàbrica Indo Osamo serà el centre cultural i social del barri de Ferreries. És una de les propostes de Junts per Tortosa, que vol convertir les instal·lacions en un espai d'oci i reunió per l'Associació de Veïns, però també per a altres entitats que actualment no tenen seu. Per poder portar a terme activitats al barri i per poder acollir entitats que ja ens ho han demanat, com és el cas de los Castellers de Tortosa, amb qui ja estem treballant i ja s'hi estan fent obres per tal de poder instal·lar-se ells mateixos també en aquest espai, que eren una de les entitats que no tenia espai a la ciutat. A la vegada estem treballant amb altres entitats també perquè puguen compartir aquest espai, que és molt gran i que ens permetrà també donar cabuda a actes culturals i a actes de la mateixa associació. Per Ferreries, la candidatura de Roger també aposta per una reforma integral de la Rambla Catalunya, que inclou l'ampliació de voreres i la creació de carril bici per convertir-la en una zona de passeig que uneix el barri. Ens calia tindre un espai que avui no hi passegem, no hi anem, perquè no és un lloc molt agradable com per passejar, però que el podem convertir en molt més agradable situant carrils bici, situant molt més abrat, situant molt més bancs i poder, per tant, tindre un passeig que pugui suposar un passeig que creua pràcticament tot el barri. Es tracta de dues de les propostes per a aquest barri, però no les úniques. En instal·lacions volen continuar millorant la zona esportiva i ampliar el Wind. A demanda de l'Escola de Ferreries, ubicarien un ascensor a la passarel·la que creua la C12, mentre d'infraestructures aposten per crear una rotonda d'accés a Jesús per reduir la perillositat. També volen recuperar el camí de Sirga, un camí vora riu des de Ferreries fins a Jesús.